Resulta que vamos començar la història esta en què ciutadans d'Ací d'Algemesí de repente es van dividir en abonaments de dues categories, de primera categoria i de segona categoria, en la qual veiem que era molt més barat aquelles persones que tenien abonament. D'aquesta manera el que havíem dit és que el que fèiem era penalitzar aquelles persones que feien menys esport. Això ens va quedar clar i en aquell moment ho diguérem així des del PSPB, diguérem que el que fem ara és que aquell que no té l'abonament li cobraven 8 euros. Ara de 8 passa a 7 euros. Doncs per a nosaltres el punt de partida ja no ens agrada. No ens agrada la figura de l'abonament i per això no ens agrada ni aquesta ordenança ni les esmenes perquè és seguir en el mateix guió. Doncs nosaltres no creiem que té que estar la figura de l'abonament perquè està el ciutadà i està l'Ajuntament i és un lloc públic. No tenim ninguna cosa pel mig, no tenim ninguna empresa, no tenim ningú club social. Tu eres ciutadà d'Algemesí, vols anar, fas un ús i ja està. En aquell moment ja diguérem que els ingressos havien sigut l'any 2011 de 18.885 euros, que per tant és molt poc i que per molt que allò se poguera pujar, que pensaren que anem a pujar, que nosaltres ja pensàvem que no, anem a pujar com a quant? A 40.000 euros i això al final què li suposava a l'Ajuntament? Ja diguérem que no anava a suposar-li ningú benefici. O sigui, simplement és una instal·lació que està ahí, que està bé i que dona llàstima que aquestes pistes estiguen buides. Perquè el ciutadà d'Algemesí té que poder fer ús d'això. I no ens agrada ni la figura de l'abonament, ni el guió de després, ni de que si el dia del jubilat, ni si el dia de no sé què, perquè és que si no al final ens pareixia, ho sentim així, però com ho sentim ho diguem, que al final farà falta un manual per a poder anar a veure el polideportiu quin dia te toca i què és el que t'ha de cobrar. Si és l'abonament, si és el carnet, home no, tu fas ús, agafes aquest dia, pagues un mínim, perquè al final el que anem a treure és això i ja està. Per tant, no veurem la figura de l'abonament, no ens pareix que això siga una baixada de preu, perquè seguim en la mateixa. Si tu vols portar una xiqueta, per exemple, un xiquet al tennis un dia, simplement perquè comence a jugar a tennis, que no saps ni si et vas a treure l'abonament o si no, perquè tens que anar a l'Ajuntament en lo de l'organització i tota la història. O sigui, el que no vas a fer, què vas a fer? Pagar 7 euros, en aquest cas, o 8 euros, i que la xiqueta t'aguante mitja hora jugant a tennis? És així com anem a fomentar nosaltres l'esport en els xiquets? Per tant, no a la figura de l'abonament. Són unes pistes que n'hi ha ahí, que gràcies que les tenim ahí, que té una despesa gran però que va seguint-se igual, els arbres, etc. I per tant, pensem que això no ens agrada. Per tant, tampoc la baixada d'abonaments i tota aquesta història. L'únic que donaríem nosaltres com a vàlid, però que per a què presentar esmena, perquè ja sabem que anem a dir-nos que no, és deixar-ho com estava en el 2011. I ja està. O sigui, ens agrada conforme estava perquè fins a les 5 de la vesprà, que és quan la gent més està treballant o està en el poliesportiu, es pagava 2 euros. Que és un preu que per a que estiguen buides, a partir d'ahir n'hi havia més gent, se pagava 3 euros i després una pujada segons la llum. Però ja està, és això l'únic que des del PSPB creiem que ens agrada i esperem que, igual que en el 2012, la regidoria d'esport, per lo que més s'ha identificat, ha sigut per la pujada de preus desorbitada, doncs que... Bé, a mi m'ha resultat sobretot cridaner això que és un bé públic, un particular d'un bé públic té que pagar perquè si no penalitzes els altres dels impostos que no ho gasten. Nosaltres no ho creiem així. No, o sigui, és que anem a veure allò, a veure si és que tenim un problema en què aquells que no tinguen diners puguen anar a disfrutar d'una cosa. És això? Perquè és que si no... Perquè, clar, el qui té el cobert ja el tennis és això, o sigui, a veure si la qüestió va estar ahí, que és que té que pagar-ho. No, jo no ho entenc així. Jo els meus impostos es paguen perquè puguen disfrutar-ho tots aquells que vulguin, inclús si no s'ho poden pagar.
Jo almenys ho veig així. A veure si és que el punt de partida està ahí i, per tant, n'hi ha que penalitzar el que tinga que pagar-se. Perdó, no, I entonces ahí ja comencem a fer una història de que d'alguna manera té que ser rentable. No va ser rentable. O sigui, el que se recull són 18.885 euros. No va ser rentable. Això no és rentable, claro que no. Això està ahí per a que se gaste, no per a que estiga desert. Entonces, simplement, a veure si en això de l'austeritat, en lo de diuen austeritat, a deixar de donar a un servei públic. A veure si al final passen a la història per aconseguir que les instal·lacions públiques pagades en diners públics, tant siguen el pàrquing o el poliesportiu, al final queden deserts. I com queden deserts i entonces allò ja no és rentable, li donem la gestió a una empresa i de passo li paguem 238.000 euros. Anem a veure, les coses que ja estan pagades que les disfruta la gent. Almenys nosaltres ho plantegem així. Tornem a dir que no ens agrada la figura de l'abonat i tornem a dir el mateix, que això és un bé públic, està fet per a que pugui fer ús. La gent jove que ja que estàvem parlant, que n'hi ha molta aturada, que pugui fer ús d'això i que pague com tota la vida s'ha pagat així. 2, 3, 4... Bueno, en el 2004 i 2005 era menys encara. Però a veure si la qüestió està en això. Si és en això, plantegeu-vos perquè rentable no va ser. I a veure si al final, per no ser rentable, ens plantegem seguir pagant els arbres, seguir pagant el que tinguem que recollir dels arbres, etc. Nosaltres l'Ajuntament i el més que ho gestiona una empresa. I acabem pagant les coses dues vegades. Simplement això. Que seguim en la mateixa. Nosaltres des de sempre hem pensat que no ens agrada la figura de l'abonament i els preus són de l'altres. Moltes gràcies.